Llarga, que és una de les comarques, com saben vostès, petites i més joves del país, ara ja no, perquè és molt molt llest, però va ser aquest any precisament complit 30 anys. Ara deixarem després la llei de comarques del 87, del 1988, del març del 1988, es va crear la comarca del Pla d'Estany, que aleshores ja es va crear mitjançant un referèndum, que va fer un referèndum, eh? I per tant, aquest referèndum va aportar doncs, la creació d'aquesta comarca. És una comarca molt petita, petita, doncs els municipis tenim, no arribem a tant entre 2.000 habitants, que hi ha una capital clarament consolidada com és Banyoles, però la resta dels doncs, són pobles molt petits, pobles de 500, de 600, un de 4.000, un de 2.000 i dos de 1.000, per tant són pobles petits. Per tant, és una comarca que té tot el sentit del món del Consell Comarcal. I quan a vegades algú pregunta per què serveixen els Consells Comarcals, per què coi fan els Consells Comarcals, eh, com el gent ho diu, doncs escolteu, aquesta comarca fa molt bona feina. Perquè els nostres pobles, com el meu, no podríem tenir un tècnic de serveis socials, no podríem tenir algú que gestionés la depuradora, no podríem tenir algú que és promoció econòmica, no podríem tenir... Gracias.